Bueno, som Crema Kids i estem avui amb Moguda Trap fent una entrevista. Yes, sir. SG on the beat. No m'agrada posar nota però ella és excel·lent. Em posa calent quan se'm porta malament. I es posa vermella quan la miro fixament. Jo sóc l'Amat Guiteres, que sóc el Romi a Crema Kids i tinc 18 anys. Jo sóc el Joel Massip, tinc 19 anys i el meu nom artístic és Jui. I jo sóc el Pau Fargas, tinc 19 anys també i sóc el Liti. Bueno, pues jo he acabat el batx i ara començaré a estudiar Publicitat i Relacions Públiques. Jo aquest any estava estudiant primer de Publicitat i Relacions Públiques, però ha sortit una carrera nova que m'agrada molt més i canviaré l'any que ve, de producció. I jo estic estudiant Comerç Internacional i Transport i Logística, un doble grau, així, guai. Així guai. Jo i el Pau, jo i el Liti som de Moià, que és un poble que està entre Vic i Manresa, del Moianès, capital, i el Romi és de Castellcí, que és un poblet del costat. Jo, grup preferit, no sé què diria, però cantant referent, així com que m'agradi moltíssim, són d'Amèrica, són The Weeknd i Drake. Pues jo a nacional et diria Tote King, Natos Igual o H Roto, internacional poder Taiga, ara mateix. Yeah. És molt difícil, però suposo que et diria un Drake o algo molt diferent, rotllo un Kevin Roldán. Jo l'última pel·lícula que he vist ha sigut Aladdin i va ser al cine. Al cine, molt xula, molt xula. Buah, jo ara que faci memòria, l'última pel·li que he vist... No ho sé, deu ser alguna Netflix que han tret nova, però si ara et dic la veritat, no en tinc ni idea, Jo una pel·li que vaig anar a veure al cine, bastant random, de zombis, però comèdia. Molt random. Bueno, últimament, el que és amb el Pau i jo, sobretot, els diumenges quedem i fem de les nostres, o sigui, anem a veure una pel·li al cine o quedem i produïm o... Ens liem bastant, la veritat, els diumenges. I jo això també, quedar amb els amics o mirar Netflix, depèn del dia, estar per casa o anar amb els col·legues a fer una cervesa o fer qualsevol altra activitat. O sigui, situació sentimental, jo estic guai, llavors... No, ja. Jo estic guai. Jo estic solter, o sigui, completament solter i estic guai sentimentalment, o sigui que perfecte tot. Jo també estic solter. I... Bueno, la meva vida és un caos en general. Dile. Jo tinc nòvia ara mateix i també estic guai, com el Joel. Estic casat, no. Jo no ho vull reconèixer, però Ariana Grande. Jo suposo que no la coneixerà ningú, però Sarah Jean. Pues jo ara ho penso, o sigui, jo crec que en tinc moltes, però ara que em vingui al cap només et puc dir Irina Shayk, vol dir que... Vol dir que... Jo no sé on em veig d'aquí uns anys, però suposo que, o sigui, tant de bo que hagi pogut viure de la música, perquè com a productor i tot, o sigui, tant de bo pugui estar vivint de la música i fent el que m'agrada i tant de bo puguem estar els tres fent el que ens agrada, no? Jo sobretot això, o sigui, tots els plans que tenim a música, tant individuals com de grup, com tot, poder-los tirar endavant i això, poder arribar algun dia a viure de la música o simplement seguir disfrutant i seguir podent fer música i estar bé econòmica i saludablement. Nada, lo mismo. Currant del que m'agrada i lluitant per al que vull aconseguir i complint metes, jo crec. Doncs, o sigui, Crema Kids va començar que jo era... O sigui, jo portava bastant temps fent bases i produint i tal,
i un dia, doncs, com que sempre quedàvem al Pau i sempre hem sigut molt amics, doncs li vaig dir, tu, per què no fem algo guapo? En plan, tenia una base així com començar a dancehall i tal. Que la base de Divina actualment. Que és la base de la nostra primera cançó, que es diu Divina. I li vaig proposar al Pau, li vaig dir, tu, per què no fem algo? Pot estar guapo. I que coneixíem a ell, que era de l'altre poble, del poble veí, i sabíem que feia bastant freestyle i que li agradava molt el rap i això. I vam dir, tu, Romi, hop on the track. Que jo també, portava molt temps dient-li al Joel de fer música perquè, porto molts anys ja escrivint i volia fer-ho amb ell perquè sabia que produïa i allà als pobles, per qui no conegui, viu un poble desèrtic, al cul del món i no hi ha gaire moviment i per això ara estem com començant a crear una mica de ressò pel nostre municipi i que la gent s'estigui activant una mica a fer música, així vam començar. Cadascú té com més facilitat per un tros de la cançó a nivell d'estructuració i a vegades acaba fent els prehooks al Joel, els estribillos al Pau i jo acabo fent les estrofes però perquè ens surt més sol i a nivell de combinació de la cançó doncs ens queda millor així, però no tenim cap tipus d'estructura ni preferència, sinó que cadascú escrivim les nostres parts i ho acabem gravant com ens queda bé i ens ho anem repartint. Penjar els vídeos i tot ho fem nosaltres. Les altres plataformes digitals que fins fa poc, fins Grosella no n'havíem penjat cap, però perquè no teníem la facilitat. Ens ajuda el meu pare amb algun contacte que té, Sonodromo, ens ha ajudat a distribuir tota la música i a part d'això l'altre ens ho fem nosaltres. L'última cançó es titula No te vayas i és l'única cançó de totes les que tenim i de les que no han sortit encara, evidentment, que jo a la base no soc tan present, és a dir, com a productor a No te vayas no he tingut quasi feina, és a dir, perquè normalment totes les bases sí que són idees meves, composicions meves, que les anem fent i vull dir, és melodies meves, tot meu. Sempre intentem que tot sigui 100% nostre, per tema que sigui tot original nostre. Però amb No te vayas sí que va ser més de... Pena productor. Sí, un col·lega que es diu Arnau Egí, que és de... Sí, shoutouts Arnau. I és de Rubí i tal, i té un estudi molt guai, ens va obrir en plan, molaria fer algo, no sé què, i vam fer alguna cosa i sí, està molt guai. O sigui, només dir que, per exemple, jo vaig fent mil i mil bases, nosaltres dins del meu ordinador hi ha un punyau de bases i d'instrumentals diferents gèneres i mil coses, que són com molts projectes que hem començat i que a poc intentarem anar traient perquè valen la pena, vull dir, són coses que volem treure i són molt diferents a tot el que hem fet fins ara. Però més que res això, o sigui, més que res que jo puc estar a casa fent, jo què sé, 30 bases i dir, d'aquestes 30 hi ha 10 molt guapes, per dir-ho així. Doncs quedem un dia, tal, o jo els hi passo pel grup, en plan, passo bases, aquesta està molt fina, aquesta sí, aquesta no tant, el que sigui, i a partir d'allà diem, enfoquem més aquesta, i a partir d'aquí, doncs, cadascú s'escriu la seva part, el seu tros de lletra. És com molt aleatori, no hi ha com un... No ens posem, avui fem una cançó i la comencem i l'acabem, sinó que es va fent sobre la marxa, i més que res el temps, el que és perquè no traiem les cançons en més seguides, més que res és per tema, sobretot fins ara, sí, i que la mescla, el mastering, que són tot el procés de la producció. Portem d'un estudi propi i el no tindre un estudi propi, això també és una mica un impediment, no? Perquè podem tindre 3 cançons preparades, però fins que no tenim el dia per anar a l'estudi i gravar-ho i treballar-ho bé, es queda com una mica a l'aire. Sí. Música urbana, sí. No... O sigui, ho englobem això en música. Sí, s'engloba en música urbana. No ens tanquem en cap cosa. Fins ara hem fet molt més dancehall i això, però no ens tanquem en res, sobretot perquè ens agrada moltíssim el trap i mica en mica anirem traient coses bones. El Romi normalment es posa bastant nerviós, la veritat. O sigui, no bastant, però una mica. Dels 3, el que més. I bueno, l'ajudem a passar els nervis ràpid, nosaltres. Sí, un parell de birres i cap a dalt de l'escenari. Bueno, el que ha dit el Joel és que és un tio molt rialler. I jo
O sigui, sempre estem molt concentrats en el que és el concert, o sigui, òbviament que ens ho volem anar a passar bé i disfrutar, però sabem que hi ha un públic que ha vingut allà a disfrutar i a escoltar-nos i intentar donar el millor de nosaltres i poder donar la màxima millor imatge nostra i això intentar-nos-ho currar al màxim perquè el públic estigui agraït. Però no tenim cap tipus de preparació, sinó a les proves de so, anar practicant, provar micros i provar les veus i ja està. Ja està. Jo, ojalà pogués viure de la música, o sigui, des de que sóc petit, que no ho pararé de dir, o sigui, si m'he de tirar 20 anys fent música i que m'escoltin els meus pares, m'ho tiraré, i si m'he de tirar 20 i ja estar a Cuba cantant, ja estaré també, o sigui, tot el que sigui benvingut cantant, fent música, ho faré. Suposo que una mica el mateix, l'únic que, almenys a mi, no m'agrada posar-me metes, perquè si et poses una meta, arribaràs fins allà i ja està. Si no et poses cap meta pots arribar molt més de... Vas avançant, vas fent bastant. Exacte. Com que... Així que mai se sap, potser quedem a Amèrica fent música. Tant de bo. Tant de bo. Però amb els peus al terra sempre. Amb els peus al terra sempre. Ahora yo volia fer Kitqueo, si tú sueñas con un Lambo te vas a quedar en Mercedes, Lambo. pero si sueñas con 3 barcos el Lambo lo vas a El Lambo lo van a tener. Lo tienes seguro. Shoutouts, Kid Keo. Bueno, de part del meu pare supercontent, lògicament. Està superorgullós de mi i dels 3, som com els seus fills també. I de part de la meva mare, aviam, li suda una mica més, li encanta que faci música i tot, però hi ha coses que m'ho critica més, com alguna lletra o alguna coseta, és més crítica, però igualment està supercontenta i li agrada. Jo el mateix, o sigui, el mateix, als meus pares els sembla molt bé que estiguem fent això i estan molt contents i molt orgullosos, sempre i quan no, vull dir, vagis fent coses i mai estiguis aturat, per dir-ho així, en el sentit de que sempre estiguis fent més coses amb la teva vida. No, jo això també volia dir que com que des de fa molts anys que els hi toco els collons en què vull fer música i que vaig cantant per la casa i tot, ara que han vist que almenys prospera, doncs estan agraïts de que faci música i de que estigui agradant a la gent i de que vegin que per una cosa que em motiva realment m'ho puc arribar a currar molt i això. Va començar a obrir les portes una mica Peon Gang, llavors amb Lil Dami ara està triomfant bastant, està tenint bastant èxit, la veritat, i ara estan 31 Fam, que ja és un rotllo més dancehall, ja no és tan trap com ho són els altres, encara que també ho fan, i jo crec que bé, que nosaltres també estem per allà fent soroll i ojalà també puguem tenir un lloc a la indústria, jo crec que hi ha pastís per tots i que si ens ajudem i si no ens tirem merda, com a vegades fan, jo crec que pot quedar un panorama guapo. Per mi ara mateix les coses s'estan començant a fer molt ben fetes aquí a Catalunya en el que fa referència, o sigui, pel que respecta tot el que és música urbana, i sembla que finalment es comença a prendre una mica més en sèrio del que fa molts anys, perquè fa anys enrere la música urbana es veia com una cosa de carrer, sí, que no arribava enlloc, que no era imaginable, per exemple, un festival de música urbana com un Canet Rock, i fins ara tot eren com, això, música de... Estan obrint la ment, el públic sobretot està obrint molt la ment i jo crec que això és una cosa bona, ja tant a Catalunya com a Espanya, s'estan començant a introduir nous sons a la indústria, s'estan començant a introduir nous artistes amb noves propostes i jo crec que el públic ho està rebent prou bé, atrasats com sempre, però jo crec que cada cop anem a millor i això està guai. Sobretot sembla que encara que sigui Catalunya i puguem dir que és un mercat més reduït i sigui més fàcil triomfar, la gent que està començant a triomfar és perquè porta 1000 hores darrere i moltíssim esforç i moltíssim curro i ganes, i nosaltres estem allà ficant això també perquè algun dia puguem arribar a lo mateix, vol dir que gràcies als que ho han fet i gràcies als que vindran i ja està. O sigui, definir trap és una pregunta molt rara perquè cadascú te la pot definir d'una altra manera, però jo crec que depèn de la persona, o sigui, cadascú se la definirà com vulgui, li posarà els estereotips que vulgui, però per mi trap
pot significar un estil de vida que puguin tenir les persones, però nosaltres, si diem que fem trap, a part d'això, és per simplement la base. És simplement la base i l'estil cap on volem enfocar la música, però no significa que si fem una cançó de trap és perquè siguem uns ruïneros del Bronx. Simplement és que ens agrada l'estil de música i ho volem enfocar cap allà. I el que diu el Romi, trap no té per què ser... Sí que en un principi ve d'un origen i els seus orígens són una cosa, sí, són una cosa, Atlanta, suburbis, els afroamericans, tot el que passava allà, però no té per què, o sigui, això no vol dir que després el trap evolucioni i acabi sent com a gènere musical que cadascú expliqui les seves vivències i cadascú sent real amb el que viu i explicant el que vulgui. Ahí està. Sí, jo crec que el trap sí que té estereotips, tot i que jo penso que no n'hauria de tindre, perquè la música és o sigui, és per tothom la música. Vull dir, s'ha de compartir, siguis gran, siguis jove, siguis pijo, siguis quillo, tothom pot escoltar trap, agradar-li i fer-lo. Vull dir, és música. És veritat que si, per exemple, fem una cançó de reggaeton o la base és més així de dancehall o el que sigui, doncs ens fixarem més en el... Perquè, vull dir, sent sincers, és el que més sona, el top 50 d'Espanya és reggaeton pur i dur. De tant en tant es cola alguna cançó que no és reggaeton per allà al mig, però és 49 cançons reggaeton. Llavors, sí que és veritat que si fem alguna cançó més així de dancehall, més reggaeton, més comercial, ens fixarem en referents de lo que sona ara, sense dir noms, vull dir, no anem més enllà amb qualsevol persona. I si hem de tirar més trap, més hip-hop, més hip-hop, doncs sí que no pillarem referents d'Espanya. Ens n'anem més al que ens agrada. Sí, bàsicament parlem parlem de tot el que vivim i en cap moment ens sentireu dir cap cosa que no sigui real. O sigui, nosaltres, no sé, si parlem d'alguna relació amb una noia, doncs cadascú parlarà de lo seu i de lo que ha viscut o qualsevol cosa i ja està, en general això. Tampoc anem a fer els feques ni res perquè pensem que no és necessari. Més que res anècdotes, o sigui, en el fons són anècdotes, coses que hem viscut, coses que ens han passat, petits moments claus o molt importants per nosaltres, per cadascú, i tot el que et surti a partir d'allà, és a dir, depenent del teu estat d'ànim i com et sentis tu en segons quin moment, doncs et trauràs una lletra d'un tipus o d'un altre, però és això, o sigui, depenent del moment i de les teves vivències. Bueno, decir a todos los seguidores de Crema Kids y toda la gente que estáis viendo esta entrevista, deciros que pronto tendréis mucha música nueva, estamos preparando nuevos proyectos y que estaros atentos porque esto es solo el principio y un amor a Moguda Trap por hacernos esta entrevista y esperamos que os guste. Gang. I després de tant temps torna amb els al costat.